Bueno, bon dia. Nosaltres ja farà 2 horetes, més o manco, que estem ja en acció. Ara estem a l'estació de Tòquio, que hem anat un segon a fer una búsqueda d'un fumadero per anar a Lídia. És que és depriment. I a part d'això, ja t'he dit, hem estat com a mitja hora per trobar el fumadero. Jo li he dit a Lídia, si jo visqués aquí, deixaria de fumar, perquè és que és depriment, sincerament. Tens que amagar per fumar, no sé, unes coses molt rares. Però bueno, és un país que la taxa de fumadors és superalta, amb la qual no entenc molt bé la lògica, però bueno. En fi, estem a l'estació de Tòquio, anem a cercar la nostra via de Shinkansen cap a Kyoto. Així és que res, supos que ja gravaré dins de Shinkansen que tenemos clase Green Class, que és primera classe. Veiem com estan els asientos i demés, me fa il·lusió. Està el dia un poc ennuvolat, amb la qual no crec que veiem des de la finestra el Monte Fuji, però bueno, l'experiència estarà. Ale, jo soc. Bueno, estem aquí en el Shinkansen de camí a Kyoto. Estem en primera classe. Mireu, quins asientos. Está de lujo, ¿no? Sí. Estem amples i tot està de puta mare. I res, nos han donat toallites per ara. I bueno, normalment és quasi 2 hores de viatge. Però bueno, està molt còmode, la veritat. I acabant de veure el Monte Fuji, un poquet perquè està un poc ennuvolat, però savi. És que guai, per ara superguai. Bueno, ja estem a Kyoto, hem deixat les coses a l'hotel, hem anat a dinar i ara anàvem cap a un templo, però en Lídia s'ha trobat una maquinita de los gatitos Mofusan, d'aquestes coses, que du tot el viatge a secar-los i s'ha tingut que aturar. Veus? Ara estem a un Family Mart i hi havia uns gats japonesos de fora i na Lídia pues, ha tingut que treure el gatito Mofusan aquest de res. Bueno, pues estem aquí en el temple Toji, que no sé si antes ho he dit bé, però és espectacular. A més, no hi ha ningú en la pagoda i és que és impressionant, la veritat. És molt guapo. És que té unes vistes, és molt xulo. El bo és que ara mateix, com d'aquí poc tancaran el temple, no hi ha quasi ningú. I està molt bé, la veritat. Perquè estem pràcticament tots sols. Estem tots sols. Que guai, que guapo. Bueno. En el final no saben d'un pol, però hem pogut entrar. Estem al temple Kiyo Sumidera i, bueno, és que té el balcó flotant i de més, de madera. Kiyo Mitsudera. Sí, Kiyo Mitsudera. Bueno, l'he dit bé. Res, anem a visitar això.